Avui hem presentat el llibre 2024 de la Falla Arnuda, Selgas i Adjacents, un llibret en el que hem intentat seguir un poc amb la dinàmica que teníem en les passades edicions d'intentar apostar per la qualitat literària i també gràfica de lo que és el llibret. Hem distribuït el llibret en 3 apartats literaris, parlem dels toms, dels canvis, aquest és el tema principal del nostre llibret, i en quant als apartats tenim un primer apartat que parla dels toms al món faller, que és l'apartat evidentment més extens perquè és el món que ens ocupa, el món de les falles. Després tenim un altre apartat que parla dels toms polítics, amb el qual alguns polítics del territori valencià a nivell personal ens expliquen un poc els canvis que han viscut en la seva vida des que van començar a fer política fins avui en dia. Tenim amb gent que ha sigut alcalde del seu municipi i que ara és diputat autonòmic i per tant es pot explicar un poquet d'aquest bagatge que ha tingut i sobretot com ho ha viscut en primera persona. No són articles polítics sinó articles personals d'aquesta gent que està darrere del polític que veiem a la tele totes les setmanes. I per últim un tercer apartat que es diu Tombant estereotips, en el qual parlem d'algunes situacions, algunes persones que han trencat barreres, com per exemple el primer faller major de València, el primer sicilià major de la primitiva Setavense de Xàtiva o inclús comissions que en localitats com Cullera no compten amb fallers majors i encara així desenvolupen la seva activitat. Voldria agrair sobretot la participació de la més de trentena de persones que han col·laborat tant literàriament com gràficament de forma totalment desinteressada i també les col·laboracions evidentment de la guia comercial perquè sense aquestes ajudes que els comerços de la localitat i d'altres localitats fan al nostre llibret no podrien dur a terme un volum d'aquestes característiques. A pesar de que siguen de palla o siguen de poliéster vegetal y se tendrán que replantejar. Pues la idea es parlar del futur de les falles. Com ha comentat, el futur no és molt bo si no s'atén a unes circumstàncies, no? I vist des de la part estètica, argumental i tècnica de les falles i de la possibilitat de que en un futur pues, no ens deixen cremar, no? Sinó agarrem una sèrie de medides com canvis materials, etc. Pues, per a mi és un referent també. Jo en la meva comissió Empresa Xesús en València també estem ahí sempre en el llibret, però si n'hi ha algun llibret que sempre vols aconseguir i que sempre te crida l'atenció el que se fa és el vostre. Fallera, falleres, fallers, amics, molt bona vesprada i gràcies. Pues parlé d'això perquè jo soc fallera de Selgas des de que es va fundar la falla i un dels canvis precisament és enguany, que passa de ser de la comissió a ser presidenta i tinc l'honor de ser la primera presidenta de la falla Selgas. D'això més o menys parla el meu article, inclús dels canvis que n'hi havia quan jo era xicoteta, que les dones no podíem anar a les reunions, que ja sé que ara apareix, però és que era així, no podíem anar a la reunió des divendres, sols anaven els homes, i aquests canvis que han hi hagut de que s'obriga la festa, que més gent participi en la festa, que siga més per a tots, pues crec que tots aquests canvis els he viscut jo en la falla, entonces sí, molts toms a la meva vida com a fallera. Hombre, jo no me cap dubte, vull dir, el llibre té articles que te fan veure, els articles que he llegit fins ara te fan veure les falles des d'un altre punt de vista que potser no t'has parat mai a pensar-ho i n'hi ha articles que estan, sí, jo crec que sí, jo crec que és un... A veure, vale que és la meva falla, vale que és la meva gent, però és un llibre molt bo. Sí, no em cap dubte que pugueu estar superorgullosos del llibre que heu fet.